Parque Alcosa. Solidaridad, Parque Alcosa. Solidaridad, Parque Alcosa. Solidaridad, Parque Alcosa. Bona nit a tots i a totes. Benvinguts a esta trinxera. Benvinguts a totes i a tots. Fa 63 dies que es començaren la lluita a la ciutat de València. Fa 63 dies que tingueren que vindre ací per a defensar els drets humans i el dret a decidir dels ciutadans. Però fa ja 22 dies que es començà una vaga de fam indefinida. Una vaga de fam que es començà en la catedral de València i que després de que la policia ens va desalojar van tindre que ocupar la universitat, el pararín de la universitat de la ciutat de València. Ahí estem resistint i ahí estem encara lluitant. I hem vingut... ¡Vamos a la nau! ¡Vamos a la nau! Hem vingut ací, a esta plaça, no sols per a reivindicar que en el Parque Alcosa hi ha un grup de treballadors que portem 6 mesos sense cobrar. No per a dir simplement que tenim més d'un 70% de la població del nostre barri que vivim per baix de l'umbral de la pobresa. No per a dir sols que en el nostre barri n'hi ha més d'un 35% de persones que estem sense treball i que la majoria de nosaltres no cobrem ningú tipus de prestacions. No, hem vingut a dir que la Generalitat Valenciana no complix els drets humans, que no n'hi ha que anar-se a Àfrica ni a Àsia per a trobar a gent, a institucions que no complix els drets humans. Perquè Solidaridad, Parque Alcosa. Quan hi ha persones que tenen aprovada una prestació social de menys de 400 euros i fa mesos que no la cobren, no s'estan complint els drets humans. Quan hi ha famílies que tenen que deixar la seva casa perquè no poden pagar el lloguer o la hipoteca, no s'estan complint els drets humans. Quan les farmàcies, ni tan siquiera les farmàcies estan cobrant, quan els instituts no estan cobrant el manteniment, quan els col·legis no estan cobrant el manteniment dels seus locals, no s'estan complint els drets humans. Quan els xiquets que tenen dret a tindre un menjador escolar no estan podent anar, no s'estan complint els drets humans. Per això estem ací en esta plaça. Però nosaltres i ho hem demostrat en 26 anys que portem d'existència, no sols critiquem, no sols reivindiquem, no sols lluitem, construïm i proposem alternatives i tenim una alternativa concreta, local i possible ante la situació de crisi. Aquesta alternativa és molt fàcil de fer, però molt difícil d'aconseguir. I és la creació d'un espai públic on participe l'administració i la població, els governants i els governants, que participen els comerços, que participen les empreses, les entitats, les associacions, les esglésies, i en un espai comú, escoltant les propostes de la població i de l'administració, es facin actuacions que no sols siguin aprovades per la gent que governa, sinó també siguen les propostes de la pròpia població que se suposa que està patint les situacions
com a conseqüència d'una política determinada, perquè ells són els responsables de la situació en la que estem. I ja que mos demanen un gran esforç, i aquest esforç ha de ser compartit, i aquest esforç ha de ser negociat, i aquest esforç s'ha de donar per el diàleg, no per la imposició. Això és el que estem demanant en aquests moments. I per això tenim un company en vaga de fam ja 22 dies. El nostre conflicte està en un moment molt complicat. Estem en un moment molt difícil. Ahir vàrem anar a Madrid. Anàrem a Madrid a demanar al govern espanyol que entrara com a mediador en el conflicte. Avui s'han reunit en els portaveus de tots els grups parlamentaris de les Corts Valencianes per a exigir-les que entren en el conflicte. Nosaltres en aquests moments exigim que la Generalitat Valenciana es pronuncie i elegisca a una persona representant de la Generalitat, representant del Consell, per a que negocie en este conflicte, per a que se puguen trobar solucions, que reconeguen el deute que tenen, que se faci un calendari de negociacions i que a més en aquestes negociacions entre també l'Ajuntament d'Alfafar, perquè no volem sols que mos paguen el que mos deuen, volem que el projecte social i comunitari nosaltres mateixa puga seguir funcionant en aquests anys, i per això també ha d'entrar l'Ajuntament d'Alfafar. Exigim que se mos escolte, exigim que aquests pressupostos que s'aprovaren en l'Ajuntament d'Alfafar en violència, tirant als ciutadans del ple, que se tingué que anar fins i tot l'oposició, que aquests pressupostos siguen rebutjats i que se negocien els pressupostos municipals d'Alfafar amb tota la població i amb la ciutadania. Exigim una eixida negociada al nostre conflicte i demanem a tota la població la seva solidaritat. Seguirem lluitant. Si no accepten negociar i sentar-se a parlar, anem a continuar la vaga de fam d'una forma indefinida i combinarem qualsevol tipus de lluita perquè serà legítim fer-lo.